Us vam enviar des de l'Assemblea un correu aquesta setmana passada a gairebé tots els partits polítics per crear una mesa contra el feixisme a Piera, que ja us ho hem dit diverses vegades, i només ens ha contestat un partit. Llavors, agrairíem que la resta de partits que heu rebut el correu ens contestéssiu, sisplau, si participareu en la reunió que us hem convocat, perquè només ens ha respost Som Piera. Perdó, no he parlat amb l'EPO, si dieu que Junts també heu respost, t'han de respondre, vale. La resta... La Gemma ho tenia, no sé... Bueno, sí, a veure, l'altre dia vam estar parlant, des de Sumem per Piera també hi serem representats. També. Vale, gràcies. Tu has de llegir. Roger. No, te'l vam enviar, Francisco, te'l vam enviar. Sí, estàs convidat, senzillament. Vale, sí, ja ens diràs. Raquel. No, res, només un comentari que ara ho estàvem comentant amb els companys, que des d'Esquerra també, òbviament, hi participarem i que entenc que en aquesta taula un dels punts a tractar és que l'oposició Vox, PP, Sumem i Junts han signat un document conjunt per demanar-nos un ple extraordinari. Llavors es tractarà també l'antifeixisme, entenc, també en aquests acords que s'han generat, entenc, no? La idea és que nosaltres hem fet un document base i la mesa aquesta treballarà aquest document per fer un document definitiu on, en teoria, la idea és que s'adhereixin els partits polítics, els que tenen representació i els que no, i aquelles entitats de la vila que vulguin adherir-se en aquest manifest. Que s'haurà d'elaborar, però nosaltres hem fet un document base per elaborar un document definitiu i posar-se d'acord les entitats i els partits que estiguin allà i tirar-lo endavant. Perfecte. I això és la intenció de la reunió, és que les persones de l'Assemblea que han elaborat aquest document vindran i us explicaran el document. Llavors, consensuar després, conjuntament tots junts, un document final. Perquè aquest document es faci públic amb una roda de premsa, és la idea que tenim, i on s'entén que llavors estarien tots aquests partits que hi haguessin participat adherits i que les entitats que volguessin es poguessin adherir, o les persones individuals. Això és la idea que nosaltres us plantejarem.